Ja ho diu la cançó, Elena, nunca cambiaremos. Home, el Ramon Chu ha canviat, eh? I el Ramon Sacco també. Perquè ha anat de rosa, no portava la capa. Ha anat de rosa sense capa. Això ho parlarem amb el Ramon Sacco en uns minuts, però que dèiem, ja tenim el... Xema la Saga, amb la plata. Bon dia. Què tal? Com esteu? Bon any. Què tal? Bon any. Es pot dir... Aquesta setmana, eh? Aquesta setmana deixem. No, però què estarem? Tota l'estona diem bon any, bon any. Clar, home, mentre vagin passant. Avui és un dia clau, perquè molta gent torna a treballar. Sempre la rutina. Llavors, amb tots els companys de feina, els amics que no s'han vist, doncs, bon any. Tens raó, tens raó. Xema, ets feliç? Soc feliç, molt feliç, i m'agradaria ser encara més feliç. Home! Això és el bon any meu. Si ets feliç, ja està. Totalment. Va, arrenquem amb les plataformes digitals, perquè jo ho he escrit abans, que ningú ens tregui aquest 2024 el moment de Mentita, Netflix i Palomites. Però abans fem un minut, com fem ara al bàsquet, perquè l'actualitat és important, i aquesta matinada s'han donat els Globus d'Or. Ah! Que és la gran categoria o el gran festival abans dels Oscars, que perfila o dona pistes del que pot arribar a passar. Del que passarà. I amb la gran guanyadora ha estat Oppenheimer. Mare de Déu! 5 Globus d'Or. Si no l'heu vista, ben aviat estarà en plataformes, però jo, és una pel·lícula que sempre dic que s'ha de veure en pantalla gran, però és un pel·lículon i penso que són molt merescuts. També hi ha hagut Globus d'Or per Pobres Criatures, que s'estrenarà aquest final de mes, la pel·lícula del Giorgos Lantimos. Barbie, se n'han portat dos. Tot i que ha sigut el gran fracàs, Barbie, perquè tothom s'esperava un gran èxit. I n'hi haurà, el que passa és que, clar, els Globus d'Or, en diferència dels Oscars, primen més tot el que és l'apartat artístic, no tant tècnics. L'originalitat, no? I guió, interpretació, no hi ha efectes de so, maquillatge, vestuari, tot això queda per l'Òscar, llavors això es notarà. També Los que se queden, se n'han portat dos, una pel·lícula preciosa que es va estrenar aquest cap de setmana. És la de Bayona. No, Los que se queden és una pel·lícula preciosa amb el Paul Giamatti, que s'han portat al Globus d'Or millor actor. És una pel·lícula d'Alexander Payne, una història preciosa, humana, tendre, de la relació d'un professor molt rondinyaire amb els seus alumnes. Ah, que bo. Molt bona, molt. Molt bé. I Anatomia d'una caiguda se n'han portat dos, també, que això que ha fet que la Societat de la Nieve no s'hagi portat cap. És el que t'anava a dir, la de Bayona, que no ha tingut gaire èxit. La vaig veure abans d'ahir. Espectacular. Bueno, no ha tingut gaire èxit, però a mi em va agradar molt, eh? Amb els premis, dic, amb els premis. És que només tenia una nominació. Clar, ha sigut difícil. Clar, no, no, i esperem que el dia 23, sembla que ja sabrem les nominacions dels Òscars, i estic segur que tindran unes quantes nominacions. Perquè, en veritat, tècnics és increïble. És molt bona. I penso que hem d'esperar una miqueta per als Oscars. I a nivell de televisió, Succession, l'última temporada, final, total, 4 Globus d'Or. Carai. Molt bé. The Bear, aquesta magnífica sèrie d'aquest cap de cuina, 3. I Bronca, aquesta que us vam explicar a principis d'any, d'una sèrie de dos que tenien gairebé un accident i a partir d'aquí un perseguiria l'altre i seria una bronca. Doncs aquestes s'han portat 3, també. Carai. Sí, sí, no, ha estat interessant. En Globus sortiran volant. Molt bé, doncs, com deia el Sergi... Anem a lo important. Vinga, anem. Què podem veure a les plataformes? Anem a aterrar. Sí, el que us heu pogut portar és una miqueta la primera meitat de gener. Perquè a partir del 20 n'hi ha encara bastants estrenes de les quals en parlarem dins de dues setmanes. Vull parlar primer d'Enganyos. Enganyos, aquesta sèrie que es va estrenar el dia 1, gravada, 8 episodis, és una de les adaptacions que tantes ha fet dels llibres del Harlan Coben. Harlan Coben és un escriptor espectacular que a Netflix han fet un munt d'adaptacions com Refugio, El Inocente, Quédate a mi lado, i en aquest cas també Harlan Coben dirigeix. O sigui, no tan sols ha fet el guió, ha fet el llibre, sinó que també dirigeix. És un thriller que se submergeix en, diguéssim, les complexitats dels secrets familiars i les realitats distorsionades. Michelle Keegan, és increïble l'actuació que té, conjuntament amb el Richard Armitage. A veure, de què va aquesta història? Està molt bé, fixeu-vos. Aquesta noia... Ja sé quin és, l'he començat. Ja tardava l'Helena a dir que... Sí, l'he començat. Doncs un senyor
que doncs, és atacat en un parc i mor, sí. I la seva dona doncs, bueno, doncs, el plora, ella és una gran militar, i com ella té col·locades una sèrie de càmeres ocultes a casa seva, resulta que mirant les càmeres ocultes troba una imatge del seu marit agafant Exacte. La seva filla. I dius, com és possible si està mort? Clar, és una nena vale? molt bona. I a partir d'aquí tenim un thriller potentíssim, on es revelaran misteris, on les subtrames tenen moltíssima importància. Està molt ben feta perquè és inclús una... Jo dic, diu la crítica com a marató està bé, jo crec que no, perquè són 10 episodis d'entre 35 i 55 minuts que poden ser una mica passat. Jo faria mini-maratons, de 3 en 3, per exemple, que està molt bé. Molta atenció, un thriller molt potent, que realment tu estàs a cada episodi esperant a veure què passarà, perquè cada vegada canvia. I augmenta la tensió, no? I jo penso que és una sèrie que, per la gent que li agrada el thriller, no la pot deixar de veure. És molt, està molt ben interpretada, perquè no és tan sols els dos principals protagonistes, sinó la resta de secundaris ho fan molt bé. I jo crec que va ser començar l'any amb bon rotllo, perquè dius, bueno, molt bona sèrie. Tenim una bona sèrie, un thriller, i molt ben feta, un thriller britànic, i d'alt nivell. Vinga, anem cap a la següent. Vinga, anem amb següent. Class of 9. Promoció 9, que és el títol. Disney Plus, 8 episodis, per aquesta història que està bastant bé. A veure, ens ubica a una promoció d'agents de l'FBI que van acabar el 2009, per això té el títol, i que s'enfrontarà als canvis en el sistema judicial que es produiran per la incorporació de la intel·ligència artificial. Vale? Doncs això s'ha de tenir molt en compte, no? Dirigida per Tom Rome-Smith, un home que va guanyar un Emmy per una sèrie que estic segur que... Bueno, segur no, però crec que potser sí que l'heu vista, L'assassinat de Gianni Versace. Sí. Vale? Doncs aquesta va guanyar un Emmy i protagonitzat per la Kate Mara, que l'hem volgut veure a House of Cards, Pose, a Teacher, i Brian Tyree Henry, que és un home que ha guanyat molts premis per Atlanta, per exemple, per Bullet Train, Causeway, entre d'altres. No? És una sèrie que barreja molt bé 6 gèneres, perquè és tela, si això ho fas bé, thriller, ciència-ficció, drama, policíac i, evidentment, la intel·ligència artificial. No? I la pregunta és, ho han fet bé o no? Sí. Sí? I ara, a veure, perfecte no ho és. Home, clar, perfecte, no hi ha res perfecte. Però sí que està bé, perquè, clar, si tothom dirà, Xema, però és que això em sona molt a Minority Report, evidentment, aquella pel·lícula de Spielberg, parlava de la intel·ligència artificial. Però està molt bé, perquè el fil narratiu de la història l'han dividit en 3 línies temporals. Primer, el 2009, quan ells acaben, doncs, diguéssim, la carrera. 2023, que és el present. Clar. I el 2034. Oh! Què passarà en aquests 3 períodes amb aquests intèrprets, amb aquests personatges, i veurem la línia evolutiva de cadascú, i en aquestes línies temporals es produeixen events forts, coses que fan que tu diguis, vull prendre atenció en tot plegat. I això fa que la sèrie sigui molt, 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 molt atraient, perquè pot caure una miqueta amb sots, però no, a ser dividida i fer-te ballar en 2009, 2023 i 2034 fa que sigui molt interessant. Jo l'he trobat bé. A veure, sí que és irregular. Ja. Hi ha moments que dius, bueno, però notable. És una sèrie que estem veient aquí en pantalla i que, pues, bueno, a més, aquesta intenció de barrejar la intel·ligència artificial... Bueno, tu no dius... no, és un futur, no, és que es viu el present. Clar, clar, clar. Vale? I llavors és un tema... A Disney Plus estan fent sèries molt, molt bones, eh? Jo vaig veure aquest Nadal una que es diu The Clearing. Clearing, crec. The Clearing. Una secta sí. amb nenes russes. Ui, boníssima. Sí, està molt bé. Però molt mira bona. Que és densa, aquesta sèrie. És densa, però és molt bona, sí, és molt jo a Disney m'he mirat lo de la Preisler. El reality de la Preisler. Sí, com la meva dona, que està aquí bé. Aquí es demostra una mica... També és d'intel·ligència artificial. Però aquí es demostra una mica, no?, el nivell que tenim cada bueno, cop. Sí. En fi. Molt bé, deixa'm parlar ara de Sky Showtime, no? Sí. Una altra de les propostes. Però jo vaig pensar, dic, el Sergi estarà content perquè aquesta plataforma, que ara està inclosa a Movistar... Què dius ara? Ah, mira. Sí, vale. A Movistar, tu cada cop tens... serà més car Movistar si van... No, si tu tens el teu paquet i ja tenen inclòs Sky Showtime. Bueno, molt bé. I, bueno, ens porten una marcianada, sí. que es diu The Curse. És una marcianada, però és que la crítica d'aquí, d'allà, l'ha posat espectacular. Jo he vist el primer capítol
I una mica marciano m'hi he sentit, ¿vale? Perquè no és fàcil, però, a veure, tenim tres personatges importants i, per aquesta sèrie. Emma Stone, la que aquest any ha guanyat... Bueno, ahir va guanyar un Globus d'Or, torna a la televisió, feia molt de temps que no la veiem en televisió. Parlarem també de Nathan Fielder, que també és l'actor que l'acompanya i que també és director i guionista de, per exemple, Els assajos de HBO, que va ser un nivell de crítica públic brutal. I tenim el Benny Safdie, el tercer eix d'aquest triangle. Actor i corresponsable de títols del cine indi americà com Diamants Bruts. Doncs aquests tres són els que han muntat aquesta sèrie, que, a veure, es comença que són un matrimoni que vol promocionar pisos que a nivell ecològic siguin bons, vale? I ho fan tot això al barri de l'Espanyola, a Nuevo México. Tot això té un... Bueno, dius, vale, molt bé, perfecte. Però mentrestant el va gravant un productor. I aquest productor diu... podem muntar aquí un show de telerealitat. Mira. I a partir d'aquí començarà la cosa a complicar-se. Per què? Perquè veiem que... les seves intencions, que semblen molt bones, potser no són tant. Ells dos tampoc és que estiguin molt bé. Una quantitat de dubtes morals i ètics importants. A veure, sí que és una sèrie complicada. Jo la vaig veure el primer dia i vaig dir... Clar, que segons Spinoff, la web Spinoff diu que és una de les sèries més peculiars i incòmodes del 2024. Exacte. És absolutament cert. Sí que... Bueno, jo us demano que a vegades feu l'esforç de dir, bueno, si no t'agrada la primera, ja engegueu. Clar. Però si dius, home, doncs pot ser interessant, fes la segona. Vale? Per què? Perquè a vegades aquestes sèries que et demanen a tu doncs, una paciència o un treball, a vegades tenen una gran recompensa. I jo crec que aquesta ho és, no? Jo t'ho dic, la primera em vaig quedar bastant marciano, però vaig dir, continuaré. Continuaré perquè està bé. A veure, clar, a més, ens han posat ara 5 episodis. El dia 16 de febrer ens arriben els següents, vale? I a part de la crítica, doncs, l'ha premiat i de que, bueno, tothom pot agradar-li, i és una marcianada en plan com Curb Your Enthusiasm de Larry David, que tothom diu, oh, sí, és rara, però bueno... I mira, 12 temporades. Per tant, jo penso que... S'ha de donar temps. Sí. Sí, però no és fàcil, no és una comèdia per tothom. Doncs ens anem a HBO. Anem a un... Jo crec que, bueno, en el meu history vaig posar que no ho fèiem al programa i que aquesta seria l'estrella. True Detective, Nightcrawler. La quarta temporada d'aquesta minissèrie, que cadascuna és diferent, però recordeu que va començar, creada per Nick Pizzolatto el 2014, amb actors espectaculars, Matthew McConaughey i Woody Harrelson. El 2015, Colin Farrell, Vince Vaughn, Rachel McAdams. 2019, el Mahershala Ali. I ara, atenció, torna Jodie Foster. Hombre. Ja estem veient imatges. Acompanyada de la Callie Reyes, que fan un equip de detectius molt importants, que s'ubica en aquesta història. La noche polar, t'ho diu tot, eh? Home, fred, segur, eh? Segur. Una estació de recerca, allà, a mig d'Alaska. Què passa? Desapareix totes les persones. Desapareixen. Ui, Déu meu. I aquestes dues han de pujar a veure què passa. I, bueno, es trobaran allà... Primer, assassinats, que dius... Por Dios. Coses estranyíssimes. Hauran de també pregar amb si mateixes perquè no entenen realment el que està passant. Una es contradiu a l'altra. Amb una nit eterna. Vale? Amb fred. A veure, jo crec que és una sèrie molt ben feta que... us heu de deixar portar per la temàtica, evidentment, que en aquest cas no és el Nick Pizzolatto que ho porta, sinó que és la Issa López, i la Jodie Foster participa com a productora executiva. Les crítiques, boníssimes. Torna al mateix nivell de la primera temporada. Vale? O sigui que les crítiques en parlen molt bé, que elles dues s'entenen perfecte, que ho fan molt, molt bé, i que, sobretot, la foscor de la qual parla és tan literal, tan literal, com figurada. O sigui, que tu realment... jo crec que acabes de veure cada sèrie amb el llençol posat a sobre o amb una jaqueteta, perquè et contagia aquesta por. I, a més, els assenyats que hi han estan molt freds. Està molt, molt ben feta. I també, doncs,
d'alguna manera fan veure la cultura d'Alaska que intervé en segons quines coses. Jo penso que és una sèrie rodona en aquesta quarta temporada. I bé, doncs per dir el 15 de gener ja el tenim. Doncs apuntada. I per acabar, amb Galgos. Star Plus. Galgos. Galgos. Sí, drama empresarial espanyola i sobre el món alimentici, sobre la família Somarriba, que tenen el grup Galgo, que és un grup de... Pues això d'una empresa alimentícia, amb Adriana Zores, Òscar Martínez, Marcel Borràs, Patricia López Arnay, Maria Pedraza, o sigui, un munt de grans actrius i actors. I la temàtica, crisi del sector alimentari, corrupció, la pressió de les marques blanques, l'amenaça de noves normatives per cuidar la salut. Tot això, aquest poti-poti, fa que doncs, la família tingui aquest sotrac i bueno, a veure com ens en sortim de tot plegat. No? I està molt ben explicada, dirigida pel Fèlix Vizcarret, que és un home que es va fer Pàtria, per exemple, o Una vida no tan simple, i la Nelly Reguera, que va fer una pel·lícula molt maca que es deia La voluntària, la sèrie Valèria, i és una miqueta la història d'aquesta Espanya i d'aquesta gent que té molta pasta i de molt de classe, vale? I a mi m'ha encantat una de les coses que diu la crítica, que, clar, s'han de preocupar per la salut. No pot ser, vale? Perquè, com diu un dels personatges, la brioixeria són el nou tabac. Ah. És cert. Doncs sí. Tu mira cada forn de pa que hi ha al costat, als nostres barris, etc. Està molt bé, parlant de l'empoderament de les dones a les empreses, a la indústria climàtica, a la indústria alimentària a nivell climàtic, què porta, què treu... O sigui, està amb temes molt bé, en interpretació molt bé, i en tensió també té un nivell alt. Molt bé. Doncs ens quedem amb això. Gràcies, Xema, la saga. Ens apuntem totes les sèries. Que vagi molt bé la setmana. Ens veiem dijous. Molt bé. Fins dijous.